Torna l'home de negre, torna el millor Rafael Nadal. En punts tan espectaculars com aquest que acabeu de veure, el manacorí tornarà a disputar els vuitens de final de l'Obert dels Estats Units 3 anys després. I tot gràcies a la victòria d'aquesta matinada en tercera ronda davant Andrei Kuznetsov. Caia el sol a Nova York quan Rafael Nadal botava la pista central, a l'Arthur Ashe. El primer set va ser pràcticament un vist i no vist. En 29 minuts, Kuznetsov es va trobar amb un 6-1 en contra. Però, contra tot pronòstic, Nadal va tenir problemes a la segona mànega. I lost the serve in the second for a couple of games. I was serving bad, and then when you play against a player like him, that he's able to return quick and hit a lot of good shots, then you are in big trouble, no? And that's what happened. Després de 48 minuts, Nadal tancava el segon set. El tercer, Kuznetsov va guanyar el primer joc i Nadal va respondre adjudicant-se 5 jocs consecutius. Ràpid de cames i en la dreta funcionant i trobant angles i línies, el mallorquí retrobava sensacions a Nova York. Ho certificava amb aquest punt, quasi per tancar el partit i que feia aixecar el públic de la cadira. 1 hora i 59 minuts després, Nadal, ja en fosca, certificava la victòria i enfilava el camí del vestidor. Per primera vegada aquest 2016, Nadal assoleix els vuitens de final d'un gran slam. El seu rendiment en la segona setmana del torneig, però, és, segons ell, una incògnita. I don't know in which kind of level I am. It's true that when I had to stop, I was playing great. I felt myself ready for the French. I don't know what could happen on the French Open if I was keep playing, but I felt ready. And I don't know what I am today. I am, the only thing that I know is I am happy, I am excited to play the US Open, and for me it's a great news that I am on the tour again, and I am playing with every day with less pain on the wrist. That's the most important thing.